Avui anem a festejar, que la vida és només un ball. Som pols d'estrella en un món apagat. Anem a encendre els carrers, música, festa entre la gent. Som la claror, la llum del sol, que fa brillar la lluna. Puja un son cap al terrat, cants els ulls a l'horitzó, les muntanyes han dansat. Anem a començar. Ah, ja? Adiós, escopeta. I avui acomiadem este any de diàlegs d'este 2020 a Xàtima. Anem a provar. Ai, torna a començar, a Xàtima. A Xàtima. Xàtima. Va, vaig a concentrar-me. Em veieu? No, veritat? I ara? Què es pensa? Espera, que m'agarra la risa. Em veieu? No, veritat? I ara? Es pensàveu que no tornàvem a diàlegs? I per tercer... Ai, anava a començar ja. Ah, vale, perdó. I per tercera volta ja tenim a Samantha Diàlegs, que... Ha vingut 3 voltes ja? En el Festardor. Has de veure! Que sorpresa! No te ho contarà i no sabem després el que passarà. Però què passa així? Ai, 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 que m'ha enganxat! Ai, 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 ai! És que dic, el micro estava enganxat en algo. Eixa és la bona, eixa és la bona! Estava enganxat en la pedra. Però què passa així? Ai, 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 que m'ha enganxat! Ai, que m'ha enganxat, i això em mola mogollon. Que se me mata. Ai, me s'havia oblidat el teu nom i tot, anava a dir el teu. Estem en Peus Molins. Molins, no, José Molins. És que estem en primavera. Sí. Falsa primavera. L'estiu de Sant Miquel arriba ara hasta novembre. Obligau, L'estiu de Sant Miquel, no? Era en setembre. Ah, bueno, setembre, però ara es veu que s'allarga. Com vulgueu, Sí, con la xorreta ignorant. Aleshores ella m'escrigué per privat i me digué: Berta, pot ser que sigues tu? O sigui, tu has fet càsting per això? Jo, sí, tio, dime que tu estàs dins. I fa, sí, jo estic per a Sarses. I jo, buah, tio, que guai. Qui és? Ai! Qui és? Jo parlant, esto estarà bien que soy... Ja, Titxela! Com estàs bé? Mira, tonta, plorant i tot. Però estaves escoltant? No, no t'estava escoltant, però espero que digues coses boniques de mi, si no... Claro. Però que... Tia, que bonica, Seguim un momentet. Conxela. Fiqueu-li un micro! Ja el teu ficat. Ah, però aquí ja Ah, vale. I jo mirant el mòbil, que mai el mire. Digues Aixàtima, ja. Aixàtima, que diguem a tots. Tinc que toma falsa. Ara estan entrant gent, jo crec que són estrangers. Anem a fer-nos els interessants. Com si fórem artistes, com si fórem... Això ho va fer Dio. Això ho va fer Dio, xiqueta. Ara callen tots. Si t'estimen des de fora. Si t'estimen des de fora. Que està ella ahí... Jo, què li estarà contant? Qué rollo li estarà soltant a la Emma. Pensava que venia a treballar i vinc a fer-me una cerveseta. Que bé. És que estic pensant el que vull dir encara. I sense més. ¿Vols seguir la foto? I sense més. Ja? Passem al torn a un grup valencià que visita també el Musicworld d'esta segona edició, el Genet, i així ens acompanya Carles Giulani, M'he oblidat. que és el... Carles Xiner. Carles Xiner, perdó, tornem a començar. Giulani perquè... No ho sé, però no tinc familiars italians. Carles Xiner. M'he inventat el cognom. Vinga, tira-li. A les tomes falses. Ens visita Eugeni Alemany. La Roach visita avui per primera volta Diàlegs, que ja tocava que passaren per ací. Tenim a Ricardo i a... No, Quique i Ricardo. No, al revés. Ricardo i Quique. Puc tornar a gravar, és que sempre tinc problema en el... Mamá, ¿me oyes?
I sense més ha arribat a Diàlegs Samantha Gilabert, després d'un any que ens visitava quan formava part del grup Cactus. El què? I després me trabé. Espera, no te muevas. Què més pot demanar? Doncs avui descobrim a Marta Meneu, he dit pues. Soc en una lluita amb el meu instint animal. Comença a parlar aixina, et tinc a plano. Hola. 1, 2, 3. Estem haciendo el fresio, cago una vasca que flipes, me estoy morint de calor. Espera, que m'ha assegut i estic rajant això. Ara. Tres cámaras aquí. Un micro. Un micro ya. Anem creixent. Estamos evolucionando. Lo pròxim pinganillo. ¿Ya? ¿Os molesta eso? Hem tingut un xicotet per cal, s'ha colat una vespa que s'ha emocionat també de l'actuació. És que diuen que van al negre. Bueno, veus? Venen cap a l'oscur. Aleshores falta que me se quede el cafè i tu. La típica Hi ha una propaganda, Sí. Del 5 al 6 de juliol torna la festa al Port de Sagunt. Un any més gaudim d'una nova edició del Musipó. Ara falta que me'n recorde de tot el que t'he dit. A les xarxes, parlant de les noves tecnologies, vaig demanar que em preguntaren, m'ha caigut la llibreta, la tenia així. Hi ha una entrevista que normalment la gent no me la fa. Per què? Perquè sempre els tòpicos típicos, perquè el diuen botifarra, perquè d'això... I això venia ara, la del botifarra, que és el mal nom. No la fa, perquè me la pregunten tots. Però nosaltres no ho sabem. Ah, vale, bé. Va, tira. També vol que no m'he la paraula, Menysprenyar. Més... Prear. No, de donar-li poc Despreciar. valor a la... Despreciar, però en valencià. Jo estic pensant. Despreciar és que està mal dit. Menysprenyar. Que no m'hi serà la paraula, menysprear. És menyspreu, menysprear. Menysprear. Menyspreuar. Menyspreuar. No ho sé, diré despreciar. Un poquet. Un poquito para atrás. Ahí. ¿Ya? Perquè el temps va en contra nostra. Perdoneu, parleu ara una miqueta i... Sí, estem parlant, estem provant, estem a Benimaclet, fa un dia preciós. Fa un dia que a mi no m'agrada. Parla una miqueta més. Estem en el musical de Benimaclet, ens acompanya Joan Baldoví, que ara n'ha d'anar a Ontinyent a veure el temporal que fa per allí baix. Yo no estoy dentro. Espera que ho tenia ahí pensat i se m'ha olvidat. Espera que estic llegint ahí. A veure, no us enterareu de tot. Som-hi. Passeu. Ja no podem anar més, que està al cable. Que vull tragar saliva. ¿Ya? Aquí, mire. Ah, vale, es que... Vale. Es que se fa super raro veure-los a ells també gravant després de tant de temps. Vaig a començar, vaig a concentrar-me. Va, tu concentra't. Vale, cuando quiera. Hola, sóc Emma Tomàs i avui en Diàlegs anem a tindre a Pau Pitolento, del carrer Barraca, el Mas d'Abril. Per la dolça... Ai, que volia assenyalar. Torna a fer. Ja està? Tu ja has gravat la intro de fora? Sí. Ai, la Emma, que és faenera. És que eres faenera, tia. Entre molts més, no, fa kiwis, volia dir, perdó. Que m'he oblidat. Aquesta és la gran pregunta que es fa tot el món. Pense que... Ai, està sonant un mòbil. I que aprofite perquè el meu mòbil vibra. Ai, perdona, que estava pensant en altra cosa.
y de repente aparecerá la guitarra. Espera que enrasque el mosquito. Estàs gravant? Ah. Tot un èxit que Anabel Pantoja i tot que el va fer, no? Anabel Pantoja no li va arribar a Anabel Pantoja? No ho sé, però igual, no. No? Anabel Pantoja també va fer... Jo ho havia vist en el TikTok i em pensava No, però igual seria algun trucatge que faria vale, algú... No, perquè com ella... No, això jo crec que seria algú... No, calla, no, per favor. Anabel Pantoja se va gravar a ella fent algo i es veu que jo crec que algú en el TikTok l'agarraria el vídeo d'ella i ho muntaria amb la música, pareixia que... Ah, tu pensaves que Anabel Pantoja havia fet el deporte? Hòstia, que fort, no? Jo dic, mira si ha arribat... No, l'ha fet molta gent guai que m'estime moltíssim. El programa el van fer pràcticament quasi tots. Van fer un vídeo tots junts i moltíssima gent me l'ha enviat, però no Anabel Pantoja. Ha sigut molta risa. Ha quedat com un acudit. Això ja són tomes falses.